Bé, benvolguts reis d'Orient, Patxe Cassam, Patxes, ses majestats, aquí tenim la clau nova que hem forjat de la ciutat de Tàrrega. Ens vau enviar una carta a l'Ajuntament demanant que tots els nens i nenes de Tàrrega col·laboressin i ens portessin claus velles perquè la que tenien de clau no funcionava, i ho han fet, els hem d'agrair, i aquest matí ens arriba la clau nova. Per tant, ara us en faig lliurement perquè pugueu tenir accés a totes les cases i a totes les famílies de Tàrrega, les noves, les famílies que tenen un nadó nascut enguany i tots els que ja hi tenien, a tots els nens i nenes que hi vivien. I per tant, faig lliurament de la clau nova de la ciutat al rei Melcior, en representació de ses majestats d'Orient, perquè puguin arribar a tot arreu. Moltes gràcies per ser aquí. Il·lustríssima alcaldessa, una que és agraït de poder visitar la vostra ciutat. Nosaltres estem molt contents també de fer parada aquí, de poder anar a totes les cases, ara sí, amb la clau que ja tenim, i aquest any també valorant la situació que un cop més ens toca viure de pandèmia, hem decidit allargar més aquesta cavalcada, que crec que és un encert que puguem fer arribar la cavalcada a tots els carrers de la ciutat, perquè tal que tothom es pugui també gaudir. Moltes gràcies, faig entrega de la clau al Patxe Cassam, ell la custodiarà perquè ell és el que entrarà juntament amb els patges a les demés cases. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies i benvinguts a la ciutat de Tàrrega.